Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvingut a aquesta tertúlia de Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca que muntem cada dia aquí a la Rambla, la nostra Rambla, als estudis de Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca d'aquest dimarts 18 de gener. Un dimarts 18 de gener en què, doncs, com ahir, ens llevem doncs, amb aquesta variant de l'Omicron que ha canviat exaurint l'alfabet grec. Aquesta variant de l'Omicron, doncs, que ara ja no sabem massa què fer, si gripalitzar aquest virus, això em sembla que està encara una mica lluny, o mantenir restriccions o restriccions. En fi, en parlarem d'això i d'altres coses amb els nostres convidats. Josep Arasa, com estem? Hola, bon dia, bona hora. Bon dia, Roberto La Bandera, bon dia. Com estàs, crec? Què tal? Molt bé, aquí ja estàvem fent... aquests senyors ja estaven fent una mica de tertúlia prèvia, ja estàvem escalfant. Dic, no, sempre els dic, no cremeu cartutxos, m'agrada entrar a mi m'agrada entrar sempre a l'última hora perquè així no cremem cartutxos. Escolteu, avui el govern estaven ja pensant, sí, de fet, aquesta, ja ho sabeu, és en directe, és a 8:45, quan nosaltres fem aquesta tertúlia, si ens estàs veient al migdia o ens estàs veient a la tarda vespre o al vespre, que és quan tenim, hi ha molta audiència, sobretot a l'hora del prime time, potser ja s'han pres decisions, però en qualsevol cas el govern s'està plantejant si en aquests moments convé, per exemple, el certificat Covid, el passaport Covid que hem d'ensenyar a tot arreu, on ens el demanen, que tampoc no és que ens el demani a tot arreu, que tocaria, si en aquestes condicions s'ha de continuar demanant o no. Què fem amb les restriccions? El toc de queda sí que quedarà eliminat, però què fem a partir de divendres, però què fem amb el tema de l'oci nocturn, un d'aquests sectors que està realment molt tensionat? Què fem amb les limitacions de reunions a 10 persones? Què fem amb les restriccions als espectacles dels aforaments? Com ho veuen, senyors? Ja sé que em diran, aquí, perquè no podem jugar a ser epidemiòlegs, no? Perquè em sembla que a vegades també tens aquesta tentació. Però al final, ho dic... El que hem de fer és escoltar el que diuen els epidemiòlegs. És que el que hem de fer és fer cas de la gent que hi entén. Evidentment que... Tot i que a vegades no es posa massa d'acord entre ells. Jo no tinc cap capacitat per analitzar què és el que ha de fer la societat per sortir d'una pandèmia, perquè no és la meva feina, no, jo venc assegurances, no? Però hi ha una gent que sí que hi entén, que tenen els estudis i que, per tant, doncs, ells sí que ho coneixen i el que hem de fer és fer cas del que diuen els epidemiòlegs. Sí, del que diuen ells, les epidèmies es guanyen fent cas amb els que hi entenen com fer-ho. Per tant, l'opinió nostra, la meva, és fem cas dels que hi entenen i no n'hi ha més, No. Jo crec que hi ha un problema també, que abans se citava d'alguna forma, ho deia el Joan, tampoc trobem entre els especialistes una unanimitat, perquè hi ha diverses visions sobre aquest tema. Tots coincideixen en que hem de ser prudents. Possiblement aquesta és la paraula, que és una paraula que vol dir molt i possiblement, com que tothom la fa servir, és que diu poc compromís. Però sí crec que una de les qüestions que està veient, jo crec que s'ha de tenir una mirada equilibrada i la decisió política és equilibrar l'atenció sanitària, continuar vacunant, continuar insistint, i sobretot un altre tema fonamental és reforçar l'assistència primària, que és el punt feble de tot el sistema en aquests moments, així com l'hospitalària, si continuen els ingressos. Però crec que, sobretot, l'atenció primària és realment problemàtica. I poso un exemple, no? Jo mateix, un exemple personal. Vaig demanar una entrevista via telemàtica a una consulta mèdica i fins després de Reis, és a dir, van passar 25 dies fins que me la fessin. Evidentment no era res de greu, perquè si no m'hagués presentat a l'hospital que m'atenguessin. Però aquest problema està afectant molt a la gent i crec que és un tema important. I després, en matèria econòmica, jo crec que algunes decisions s'han de revisar. Jo no sóc usuari de l'oci nocturn, però hi ha gent que ho és, però a més hi ha un sector econòmic que també viu i treballa en aquestes coses, amb tots els controls que hi siguin. I l'aforament dels espectacles, jo crec que també és un tema que s'ha de revisar. Poder 70 no ha sigut el càstig més gran, el 70% de l'aforament, però és evident que s'han trobat teatres, cinemes i altres espectacles amb una mesura quan tenien les entrades venudes, amb les pèrdues que això significa i les pèrdues de llocs de treball, que jo crec que és una altra cosa important, perquè la pandèmia deixa unes conseqüències econòmiques importants en la família i en les persones. No? Però la pandèmia és un problema global. I no se solucionarà fins que no hi hagin solucions globals. Avui podem posar un pedaç aquí, un pedaç allà, però fins que no arribem a trobar unes solucions globals, no s'acabarà de resoldre. I això ens ha portat a una crisi dels organismes internacionals.
veiem que inclús la pròpia Unió Europea està posant discursos diferents. Què ens porta això? Un descrèdit de la pròpia, dels propis organismes sanitaris europeus, però un descrèdit encara pitjor dels organismes mundials. A més, una crisi econòmica que ha generat que encara avui portarà més problemes que la pròpia pandèmia. Avui ja s'estan morint més gent de fam que no pas de la pròpia Covid. Han passat més d'un milió de persones cap a la pobresa. I aquestes també són solucions que s'han de donar immediatament. És a dir, sí que localment hem de tractar el tema de l'oci nocturn, sí que localment hem de posar un pedaç, però no solucionarem en base a petits pedaços la situació. Per molt que Àustria en aquests moments vulgui obligar a vacunar, per molt que això són petits pedaços, la solució ha de venir globalment. I només cal en un moment donat rellegir-se l'informe que ahir va publicar Oxfam, en el que deia de que les 10 grans fortunes del món han duplicat el seu capital al ran de la pandèmia i, en canvi, el 99% de la població ha perdut poder. Això és una notícia que no agafa la realitat. Perquè la realitat no són les 10 persones més riques de tot el món. No, les 10 grans fortunes. I que totes les grans fortunes, totes, les, no les 10, no. Totes les grans fortunes s'han enriquit més i la classe mitja, la classe obrera, la classe pobre, doncs, anant perdent encara més. No, només 10, eh? No canvieu el d'allò, perquè ara m'estem... La distribució mundial de la riquesa és una altra. Sí, estic d'acord. Ara sí que faig un canvi de terç, perquè... Però sí que podem prendre mesures, perdona una cosa, això està clar. Sí que podem prendre mesures. Home, i allò que diu la vacunar tothom, el que passa que després dius vacunar tothom, com arribem a vacunar en països on és molt complicat crear unes estructures per vacunar... Però la pandèmia això no ho pregunta, eh? No, això està clar. No, no, el virus no pregunta res, això està clar. Sempre va bastant més endavant que nosaltres. Això no ho tenim a la nostra mà. A nivell local, aquestes coses, és molt difícil prendre decisions per acabar amb la fam al món. Sí que hem d'anar creant consciència, eh? I tant que hem d'anar creant consciència, perquè si no sí que ens passaran per sobre, eh? I hem d'anar... Ara, a nivell local sí que podem prendre. Jo anava més a una resposta local, eh? Perquè... I sí que ho té el Roberto, que em sembla... Perquè sempre estem posant el focus en les restriccions que afecten els ciutadans, que sí. Però el tema de la infradotació del sistema sanitari, que l'altre dia sortia, em sembla que era la presidenta del Col·legi d'Infermeres de Catalunya, que deia, escolta, més que necessitaríem, ja no sé quina quantitat va dir, no sé si va dir 13.000 o 20.000 més, 20.000 més professionals per realment crear una dotació potent del sistema sanitari, que és la clau, perquè ara la gent, afortunadament, no, diguéssim, a la primera onada la pandèmia matava directament. Clar. Ara no. Ara hospitalitza. Ara, si estàs vacunat, és una grip més o menys severa. Més o menys severa. Aquesta és la clau, la vacunació. Però el problema és que està saturant urgències. I si allà hi hagués doncs, uns serveis d'urgències més ben dotats, doncs segurament aquest problema no hi seria. És aquí. I la primària. I aquí estem fent alguna cosa. A l'hora de fer els pressupostos generals, estem fent alguna cosa. No tan sols això. O no només això, que molts han de marxar una fora. Una de les mostres d'aquests pedaços és que no ens ha ensenyat absolutament res. 2 anys després, els hospitals continuen estant infradotats. No tan sols a l'estat espanyol, sinó a Catalunya especialment, on la quantitat que s'inverteix en sanitat per cada un dels habitants és molt baixa. És la quarta... La quantitat que invertim per habitant en tot és més baixa que zones més riques. Si zones més riques, com per exemple la Comunitat de Madrid, però Madrid està igual que Catalunya, té el mateix nivell d'inversió. Sí. Perquè les zones més riques tenen més inversió perquè tenen més diners, perquè recapten el que recapten i es queden el que es queden. País Basc recapta 15 o 6% i es queden el 6%. Nosaltres, com que recaudem molt,
però ho hem de tornar quasi tot, però, ens Joan, falta, eh? Joan, però jo crec que no és un tema, no és un tema de dèficit fiscal. No, però conyes desviar, o que sí, perquè no sempre... No, no, però no sempre podem estar... Però no és possible que les dues comunitats més grans i més dinàmiques estiguin una en el rang 1 i en el rang 2, que són la de Madrid com la de Barcelona i Catalunya, estiguin en aquest nivell d'inversió per habitant en assistència sanitària. Sí. Aquest és el tema. Ara, sí, no, perdona, jo crec que amb això. Vol dir que hi ha un problema de model en el tema de la gestió sanitària que ha de tenir modificacions. Per què? Perquè la Comunitat de Madrid, i si no us en recordareu, també havia la Comunitat de Madrid va plantejar privatitzar la vacunació, les vacunes. I va dir la campanya de vacunació que la facin també els privats, perquè així serà més ràpid. I va sortir la COE dient si vacunem a les empreses, això també... Clar, això significa obrir a un sector que és el sector privat en aquestes qüestions, i el que té més vacunarà més ràpidament i el que té menys haurà d'anar pel servei públic. Aquest sistema no és nou, és bellíssim. I, en canvi, jo crec que hi ha un problema de model que genera aquest problema pressupostari. Crec que és un tema molt important. És evident, és un problema de model i de capacitat. La petita diferència és que a Madrid ho fan per un sistema de model capitalista amb el que volen externalitzar-ho tot, i aquí perquè realment 20.000 milions de cada any d'euros que cobren d'impostos el govern espanyol a Catalunya van i no tornen, i no hi ha diners. Si som els quarts per la cua, i avui encara hi ha assistència hospitalària, és gràcies a la bona voluntat, al bon fer, la capacitat que té el propi sistema i sobretot les persones que estan implicades. Jo crec que la Generalitat encara pot fer més amb els recursos que té en aquesta matèria. Molt, eh? Endeutant-se? No necessàriament. Ah, no? Necessàriament. Ha de ser el repartiment pressupostari. La Generalitat no inverteix 12.000 milions en exèrcit com exerceix Espanya. Bueno, però en tot cas jo crec que més que res és... Hi ha possibilitats de fer-ho amb els recursos. No tots, no, però entonces estudiem les fórmules perquè el finançament vagi a l'assistència primària. Sí, que jo crec que és molt important, molt important. Jo crec que el tema de la primària, a més a més, no és un tema que hagi esclatat exclusivament a Catalunya, ha esclatat a tota Espanya i en algunes comunitats que no totes tenen el mateix model. Perquè jo crec que és un tema de previsió, perquè un infermer o un metge entre a la primària hi ha tot un procediment. Jo puc contractar, i ara sempre s'estan... perllongant a quasi tota Espanya els metges que es van contractar per la campanya de Nadal fins al 31 de gener. Hi ha l'EGIA, 7.000 metges i infermeres que estan contractats fins al 31 de gener, que esperen saber si l'1 de febrer continuen treballant en el tema d'aquesta festa. Ara, el sistema primari, ens demanen les infermeres de genolls que, per favor, que contractin administratius per gestionar les baixes. Amb 7 milions de persones infectades hi ha moltes baixes. Aquestes baixes les han de fer les infermeres. Mentre fan les baixes, fan una feina administrativa, que per això no has estudiat d'infermeria, doncs perds el temps, en comptes d'estar fent la teva feina atenent malalts, estàs fent baixes. I per això ja diuen, escolta'm, si la farmàcia ens la passa, oita, la baixa de 7 dies automàtica, perquè si no, estem traient les infermeres de la seva feina. Ara, jo el que penso és, per què un cardiòleg atura les seves visites i es reserva exclusivament per les urgències? Per què un traumatòleg fa el mateix? Jo penso que també hi ha un tema de reorganització del sistema, perquè i ho dic perquè conec gent, que han de fer una feina substitutòria, però no la del pneumòleg, perquè no en saben. No poden passar a atendre malalties respiratòries. Roberto, quan la tenim els que tenim de metges i d'infermeres. No, però crec que hi ha possibilitats. A l'Alt Penedès, aquí al nostre hospital, sí, aquí a Vilafranca, doncs tenim el personal que tenim, i amb aquest personal és per fer-los un monument a la banda de baix de la Rambla. Ja farem tots els monuments, perquè jo crec que el major el que estan monument fent que se li pot fer és contractar amb 5%, amb la poca gent, amb la poca gent que són, el que fan és meravellós. La gent no té vacances, la gent no ha fet festa, la gent està estressada, incrementant la contractació. Parles amb el sector sanitari d'urgències, que estan doblant torns, que estan renunciant a vacances, i que et diuen, escolta, no tants agraïments i tants aplaudiments, sí, i tantes medalles, i més tractació. En dos anys el govern de Catalunya no ha sabut solucionar aquests problemes. I d'acord, i repeteixo el que abans deia,
D'acord que hi ha un expoli constant d'Espanya cap a Catalunya. Això és més que evident. Són 20.000 milions que se'n van i no tornen. Però, atenció, aquests problemes i els problemes de l'ensenyament per mi són bàsics. I no són nous. Alguns que es van cronificant. Són autèntics pilars del que és un sistema social. Ensenyament i educació. Sí, i són els que estan sent més colpejats. Bé, anem a les escoles, nosaltres hi vam anar ahir i el caos és absolut, perquè és que més ja no dels nens, sinó dels educadors. O sigui, estan ja demanant estudiants de magisteri perquè vagin a cobrir aquestes baixes d'urgència. 19.000 baixes. Fem un canvi de temps perquè si no se'ns acabarà el temps i el tema que vull treure. Digue'm, Joan. Que sí que tenim a la nostra mà fer coses. Jo demanaria a l'alcaldessa de Valls les decenals, suspenem-les, ja les farem l'any que ve. Els balls que encara estan previstos en diferents zones, ja els farem l'any que ve. Ja ballarem, ja riurem, ja ens ho passarem bé. No posem ara 40 colles amb autocars tots junts que vagin. Ja ho farem, ara poder no toca. Ara poder no toca. I no obrim... No... Joan, ja ho has dit, escolta'm una cosa. A veure, no traiem el toc de queda. No traiem el toc de queda si no obrim l'oci nocturn. No traiem el toc de queda si no traiem l'oci nocturn. És la bestiesa més gran que es pot fer. Doncs mira, és a dir, estem abocant a tot el nostre jovent, conyo, que tots hem sigut joves. De totes maneres, Joan, això... S'ha de tenir coherència, això amb això... Anem a fer botellots, encara que foti fred. Hòstia, al principi... Obrim l'oci nocturn, que vinguin vacunats, que ensenyin passaport, estan més controlats tot el jovent, estem tots més controlats. Si tenim l'oci nocturn obert i controlat, que no hi ha toc de queda, que es foti el botellot tot arreu, home, no, fotem. T'has notat que ho fan, perquè al principi ha sigut el primer que has dit jo, el que tinc les autoritats. I ara, en canvi, ja has dit, escolta, traiem l'oci nocturn. Això ho podem fer nosaltres, això està a la nostra mà. No, sí, està bé. Prendre precaució, està a la nostra mà. Un tema que ha sortit, perquè clar, és Omicron, Covid, constantment, cada dia, dius, escolta, parlem d'altres coses, quan fem la reunió per fer els informatius i que intentem parlar d'altres coses, però clar, l'actualitat és la que és. Ara, de tant en tant van sortint temes. I surt ahir el tema, que ja s'ha convertit en un escàndol, que és aquests sous dels funcionaris del Parlament de Catalunya. Doncs bé, que tu si feia més de 15 anys i tenies 60... Si tenies 60 anys i feia més de 15 anys i treballaves, doncs escolta, t'acollies a una prejubilació de Disneylàndia, és a dir, sense... fer res, t'anaves a caseta i anaves cobrant el sou íntegre. I bé, això ho va destapar el diari ara, i a partir d'ara doncs, s'ha creat aquest escàndol. I, home, jo crec que tampoc no han ajudat les declaracions del president aleshores del Parlament, l'Ernest Benach, dient que era una situació completament diferent. Home, el 2008 precisament estava en plena crisi econòmica, o sigui, massa diferent no era, no? Massa diferent no era, no. I després, home, no és la situació que hi havia, és, home, el principi bàsic de per què es fa això, independentment de quina sigui la situació i l'escenari. Senyors. Jo voldria puntualitzar aquí el que has dit, de que no és a tots els funcionaris. No, 60 anys i 15 d'antiguitat. No, però no per tots els funcionaris. Sí, del Parlament. Del Parlament, no tots els funcionaris del Parlament. Matisa. Doncs els funcionaris d'alta categoria, No, els vidells també. Vidells també. Segons quins, no era unitari. Perdona, el matís no està bé. La llista que va sortir i hi havia des de vidents, Aleshores tenim que això ens comença amb en Benach. Segueix amb la Núria de Gispert, que era d'Unió, ja no és d'Esquerra, era d'Unió, és l'excepció. Després la Carme Forcadell i després en Torrents. Al costat sempre hi ha hagut un personatge, que ara ha desaparegut, que és en Ridau, que era l'assessor. Aleshores, aquí i qui ho destapa és la Laura Borràs. Hi ha un problema... Aquí entre els dos, Esquerra, que aquí darrere hi ha Esquerra Junts. Va, aquest és una derivada. No, una derivada, és l'origen. Està ben vist, però més enllà d'això. Com ho veieu? Jo que he estat a aquella casa uns quants anys... Aquells anys per això no hi eres ja. Sí. Ah, hi eres, eh? Jo del 99 al 2012. Tu també estàs cobrant... No, però tenen altres... Atenció, que tenen altre tipus... Però ho sabíeu, perquè això són coses que a vegades comenten. És que això... Joan, puc dir-ho? A més, no estic amagant res, no en teníem coneixement de la situació de privilegi que havia en el conveni laboral, cuidado, perquè això és conveni laboral, és a dir, per què la presidència actual o la mesa actual, perquè a més és per mesa, no pot modificar el que ja està acordat perquè hauria d'anar a tribunal i segurament, cuidado,
ho perdria. Ho perdria l'actual Parlament, perquè la legislació laboral diu que tu ja tens un dret adquirit. Ara es modifica a partir d'ara. En realitat sí que és una situació d'escala. Conec a les dues persones, conec els dos alts funcionaris, a la Imma Folchi, que va ser secretària de la Mesa del Parlament tots els anys que jo vaig estar, i a Pere Sol, que era lletrat d'alguna de les comissions, al qual tinc, a més, una bona relació amb ell, perquè era lletrat d'alguna de les comissions de la qual jo va ser portaveu. No tenia coneixement, i dic els noms perquè han sortit a la premsa, no tenia coneixement, perquè en aquell moment no en tenien ells 60 anys, no tenia coneixement de que existien aquestes clàusules. Primer, perquè crec que des del punt de vista laboral això és un greuge comparatiu amb la resta de treballadors, com a mínim de l'administració pública, perquè el Parlament és administració pública. Les quantitats econòmiques són altes? Bueno, en tot cas seria un altre debat, jo aquí no entro ni surto. El que em sembla que no és de rebut és que la prejubilació fos del 100%, quan sabem que després el règim general de la Seguretat Social, amb el qual tu et jubiles, no té res a veure amb aquesta qüestió. Però, en tot cas... El greu ja està en cada conveni. I després, l'altra cosa... El greu ja està amb tots els polítics i, sobretot, amb tot el cos parlamentari. La indústria política a l'estat espanyol costa 25.000 milions. Els privilegis que tenen els diputats només per haver treballat 2 anys com a diputats ja s'entra en règims de jubilació. No, els privilegis... no, de cap de les maneres. Dues legislatures no, i no tens règim de la jubilació. No, perdona, no és així. No és així. Et dic el meu cas. Jo m'he jubilat per la suma d'anys treballats en el Parlament. No, i en l'administració i en el privat que he treballat. Evident. Perquè tu no et jubiles de diputat. Un diputat del Parlament espanyol, el Parlamento, amb 2 legislatures ja es pot jubilar. No, no és veritat. T'has confós. Vull dir, la indústria política en aquest país està carregada d'una colla de privilegis i et trobes senyors... N'hi ha de privilegis. Molts. Mira, l'únic. I llavors, si entrem a la Generalitat, et diré, de càrrecs que en el moment de plegar se'ls paga un sobresou molt superior a l'estipulat. D'on surten i com es posen aquests diners? Però el que tu dius és greu i jo no puc assegurar-ho perquè no ho conec. Sí. I a més perquè hi ha uns convenis laborals que, evidentment, aquests convenis són claríssims i aquests sobresous o diners que s'hi paguin... Ara, en el tema de diputats, a cap administració ni autonòmica ni estatal, et jubiles de diputat, llevat de que quan tu arribes a 65 anys siguis diputat. Però has de tenir unes condicions que reuneixen el règim general de la Seguretat Social. Si no, no pots jubilar-te. No pots jubilar-te. És que, mira, l'únic a casa nostra, els únics 2 càrrecs que tenen dret a jubilació per l'exercici d'un càrrec és el president de la Generalitat i el president del Parlament, exclusivament. A més, amb una anècdota, Pujol no va deixar aprovar la llei de jubilació fins que ell no va decidir retirar-se, perquè ell tenia por de que el jubilessin, diguéssim, no? Entonces, no es va aprovar mai. Però en el moment que tu tens 65 anys, no abans, eh? Em negaràs totalment els privilegis que existeixen. Però Josep, el que passa que ara estan parlant d'un cas concret que són uns privilegis adquirits per uns funcionaris del Parlament. Això diria que és puntual. Uns privilegis aprovats per tota la mesa del Parlament durant i que ningú ha revisat fins que ara la cosa ha sortit, perquè si ha la cosa i després tu veus aquesta pugna entre els 2 socis, que és una mena. Però si no ho surt ara, doncs jo que he continuat així. Per tant, més enllà de la quantitat, etc. És a dir, una mica com a ciutadà, es prenen aquestes decisions... Està clar. I després, quan t'ho volen justificar dient no, però és que era un escenari completament diferent, coi, era en plena crisi, però és que l'escenari no és problema. És dir, quan algú se li passa pel cap això, home, allà no hi ha ningú que pugui dir, escolti'm,
Perquè després també surt la representància de l'OPC i diu, nosaltres no manàvem, no manàvem, però estaves allà. Vull dir, podies dir, escolta, no, això no ens agrada. I és per unanimitat, a més a més. Clar, dius, et quedes la sensació de, home, aquí qui pren les decisions, no sé fins a quin punt, algú no va poder veure que això no quadrava. En el lloc on es prenen les decisions, en el lloc on es prenen les decisions del país, en aquest lloc, justament, és on hauria de ser on donaríem exemple, no? On te dius a la ciutadania el que heu de cobrar, els sacrificis que heu de fer, ara, vinga, però nosaltres no. A mi em fa olor de corporativisme, perquè, com diu la informació, i a més surt la pàgina i la relació de càrrecs que ho estan cobrant, hi ha de tots els estaments, perquè si no això no s'aguanta a l'interior de cap organització. No s'aguanta, no s'aguanta. El comitè d'empresa va decidir això i això va continuar fent-se. Jo ho trobo vergonyós. És un corporativisme que hi ha. I després jo crec que és una qüestió que en aquest país estem massa acostumats, és els silencis de l'anomenat oasi català. Que l'oasi català és bo, ara no tenim tant d'oasi, se'ns han cremat moltes palmeres, però en tot cas hi ha una cosa que és el silenci. Vosaltres en recordeu del cas Palau, que va ser i va simplificar com la gent que formava part de les assemblees, els delegats de totes les administracions que anaven a Palau, mai van demanar si els números que Montull i que l'altre processat, bueno, que era el del Palau. Per això passa, Millet i Montull. El Millet i el Montull. No es pot oblidar. Clar, no. Però això ells, passa... ells presentarien les xifres a tots els membres. Hi havia 100 persones que integraven els organismes del Palau. Entre ells, i també ho dic i ho reconec, gent del meu partit. I ningú va mirar les xifres de lo que passava. El Millet serà un xoriço, però de tonto no tenia un pèl. I van merdar tothom. Clar, exacte. Van merdar tothom. Sí, però van merdar tothom és quan t'assegures una mica allò que dius tu, aquest silenci vergonyós. Però, a veure, jo estic d'acord, l'oasi català ha sigut un miratge, no existia, i sortosament en alguns moments va servir per anar creant estructura, però que en aquests moments no ha sigut res més que una fórmula de corrupció agafada més o menys i tapada... A veure, que es filés sa... Perdó, em permets acabar perquè no m'ho deixis així. Deixa'l acabar perquè estem ja gairebé a la pròrroga. No m'ho deixis. No m'ho deixis acabar així, perquè llavors entendrem que tot està corrupte, tot el país. I no és cert, ni he dit això ni ho vull dir. L'únic que t'estic dient és que hi ha corrupcions que no han estat depurades. I això ho veiem a nivells municipals, ho veiem a la vora. I com ell diu, i amb això, i que no serveixi de precedent, estaria d'acord amb ell, de que en realitat hem estat tapant-ho tots. Tots, des d'aquí l'Ajuntament més petit dels Monjos fins al Parlament, que hauria de ser la urna de l'honor. Estàs donant una imatge com si hi hagués merda tot arreu. No, dic això. A Catalunya ha... és un dels llocs de tota Espanya. Jo, evidentment, no puc dir que aquesta situació es pogués plantejar als Monjos perquè no conec. No, jo no t'he dit que es pogués plantejar. Sí, ha citat, ha citat. El poble, doncs bé, canviarem. Ni els Monjos ni a Vilafranca. Necessitem, aleshores, molt lleig. Si citem, hauríem de dir... Posem Santa Eulàlia del Penedès, que és un fictici de senyal. Exactament. Doncs des del municipi més petit, que ha hagut d'agafar i ajustar els pressupostos fent miracles, que no són altra cosa, en el fons, que fórmules d'una certa corrupció. Que no, petita, home, que no. I tant, home, no. I tant. Home, perquè el sistema burocràtic ha estat tan... Milers i milers de regidors i de ciutadans estan treballant hores i hores. Temps. I honestament... S'ha acabat. Estaríem mitja hora més xerrant amb vostès, tranquil·lament, però si no, el director em diu que em despatxa. Aquest director... Arases. Un paper. Aquest director... Roberto, Joan... Som-hi. Demà més Rambla. Ho deixem aquí. Adéu.